Arròs Montsià patrocina aquest espai. Arribem ja a l'espai del temps després d'un cap de setmana de ple estiu i màxims històrics per estar al mes de maig. Alba, explica'ns, ja fluixen les temperatures o encara no? Ja fluixen les temperatures, ho faran dràsticament demà, ara en parlarem. Abans, però, repassar que aquest cap de setmana ha sigut de registrar màxims de temperatures. Les Terres de l'Ebre no ha sigut el territori més afectat de tot Catalunya, però en tot cas sí que ens hem mantingut entre els 30 i 35 graus i unes màximes que són força altes per la temporada en la que estem. Demà, com dèiem, canvi radical d'aquesta temperatura. Abans, però, repassem. Avui ja ha baixat lleugerament les màximes. A Benissanet han assolit uns 26 graus, a Gandesa 23,5, Tortosa 27, tot i tenir una mínima de 20, que també és força alta, i a Ulldecona una màxima de 28. Tot això, com dèiem, seguirà baixant. Anem de baixada, sobretot aquesta baixada dràstica es farà demà, que en alguns punts de la Ribera d'Ebre i Terra Alta baixaran les temperatures fins a 10 graus. Per exemple, la Palma d'Ebre, si la setmana passada teníem unes màximes de 33-34 graus, demà se'n registra una màxima de 25. En canvi, Baix Ebre i Montsià baixaran lleugerament uns 3, 4 i 5 graus, però sobretot es notarà la baixada de temperatures a Terra Alta i Ribera d'Ebre. Aquest canvi dràstic de temperatures va acompanyat també amb un dràstic canvi al cel, que és la pluja. Demà ens despertarem amb un cel ennuvolat i a la tarda tindrem pluja, una pluja que començarà del sud i a poc a poc s'anirà estenent al llarg de la tarda per totes les quatre comarques. Inclús hi ha un avís de pluja moderada que se podrien acumular 20 litres per metre quadrat en 30 minuts en alguns punts. El vent serà moderat, de direcció variable, i el que dèiem, unes temperatures que tant les mínimes i com les màximes baixaran. Pel que fa als propers dies, a partir de dimecres, però ens recuperarem, tornarà a haver-hi sol al cel i dijous i divendres, Sílvia, tornarem amb un ambient estiuenc. Per tant, hi ha una treva de pocs dies. D'un dia, bàsicament. Però bueno, una treva d'un dia acompanyada en pluja, que bueno, són canvis bastant bruscos, tot plegat. Moltes gràcies, Alba. Fins demà. Fins demà.